Lleva't, Joanet! Au, fora del llit! Ha nascut aquesta nit Maria el Jesuset. Massa fa fred. Posa't les calces de llana i la samarra de pell. Fica la catxutxa llarga i el... I el gelet fins al clatell. I el gelet fins al clatell. Massa fa vell. Mira, mira, si t'hi vinc totes me les pagaràs. Et donaré una sorra perquè de mi no et burlaràs. Poc en pom fas. Ets un brètol i un bargant que només saps menjar pa. Corre, baixa, passa avant, que ja és hora de marxar. Si encara no és clar. Ja fa lluna, està serè i és el poble en moviment. Crec que tots, amb bona fe, hem perdut l'enteniment. Fa massa vent. Tant si fa vent com si no, carrega el ruc i marxem. Tu obriràs la processió i el teu dotze seguirem. Fins a Betlem. Ja t'he dit que havia anat a Betlem el Redemptor. Anem-hi ben aviat, amb senzillesa i amor. Vaja, jo tinc por. De què tens por, cap de pa? Quin mal vols que et faci Déu? Que home s'ha volgut per anar a salvar el poble hebreu. Què va l'hereu? El Pau també vindrà i tu l'has de cuidar bé. Com que no pot caminar, el cavall el muntarem. I a mi també. Anem, anem, que ja és hora de partir. Ara mateix tu l'has de pujar-me tot el camí. No puc seguir. Puja les encars del ruc, arrapa't amb el pitral, que si jo camina el buf, pronta serem al portal. Tot em fa mal. Mira, Joan, la ciutat i el portal, tot resplendent. Sembla que un cel s'ha tornat d'àngels. També hi ha gent. Ja que som a l'establia, Joan baixa del cavall, adora el fill de Maria i nosaltres farem un ball. I jo un badall. Aquí teniu un capó i la pell d'un gros cabrit. Vos servirà per minyó mentre serà tan petit. Per posar llit. De llenties el nostre or, a serronet, del vi fluix i fort perquè vos fes un traguet. Si teniu set. De formatges no en tinc cap i no us en puc regalar. De coques no en tinc tampoc perquè no hem pogut pastar. Si això pla. Ves al petit infantó, tu que encara no tens fred. Demà, ai, pèl, demà part fes un petó perquè ens vulgui tots al cel. Amb Sant Miquel. Jo me'n torno a Sant Josep. Sant Josep, adeu-siau. Maria, vos plau. Jo tornaré a passar fred. Amb el Joanet. Joanet, tu no vindràs perquè m'has fet cada mal. Potser així començaràs a ser un home més com cal. No serà tal. Ja està.